CaixaBank ha tancat un acord amb els sindicats per l'ajust de la plantilla que afectarà 2.600 persones. Seran menys de les previstes inicialment i les baixes seran totes voluntàries. Els treballadors que s'hi acullin ho faran en condicions força més favorables que les previstes per la reforma laboral. Tant la direcció de CaixaBank com els sindicats es feliciten de l'acord aconseguit perquè no hi haurà cap acomiadament forçós i la reducció de 2.600 treballadors es faran baixes voluntàries. Són 400 acomiadaments menys dels que proposava l'entitat ara fa un mes, quan va anunciar un pla de reestructuració després de la integració de Banca Cívica i la pròxima de Banc de València. La totalitat de la plantilla es pot acollir a aquestes mesures amb una indemnització de 42 dies per any treballat, amb un màxim de 3 anys i mig. Els que tinguin més de 53 anys tindran condicions especials fins a arribar a la jubilació, amb un màxim d'un 60% del sou. Unes condicions més favorables del que marca la reforma laboral. El que valorem és que hem aturat una vegada més l'aplicació de la reforma laboral a la Caixa. Pensem que l'entitat queda en una molt bona situació per encarar el futur i el que és molt important per nosaltres, garantim l'estabilitat de milers de llocs de treball. CaixaBank assegura que aquesta reestructuració millorarà la seva capacitat competitiva i en consolidarà el lideratge a l'estat espanyol. El 31 de maig hi haurà les primeres rescissions de contractes, amb prioritat per a aquelles peticions que vinguin de províncies on hi ha excedent de treballadors. Bàsicament on hi havia més presència de Banca Cívica: Sevilla, Navarra, les Canàries i Burgos. Per això els sindicats creuen que els 800 trasllats voluntaris no tindran tanta incidència en els treballadors de Catalunya. El pla també preveu excedències voluntàries incentivades d'entre 3 i 5 anys.